La jornada d'avui té uns quants protagonistes. Primer el Barça, que se situa a 5 punts del Madrid després de golejar el Sevilla. I Messi, amb 22 anys, que es converteix en el jugador més jove a marcar 100 gols amb la camiseta blaugrana. Mentre el Madrid va caure a la catedral, els herois de l'Atlètic varen ser Llorente, l'autor del gol, i Iraizoz, que ho va aturar tot. Un altre jugador destacat del cap de setmana, Sergio Canales. El jove jugador càntabre ha tornat a marcar un gol per embarcar i cada dia queda més clar que el seu futur és a un equip gran. Això sí, el Racing no va guanyar perquè Pinillo s'havia marcat en pròpia porta. El Getafe visitarà dimecres l'Ono Estadi després d'haver perdut en Lliga davant el Màlaga gràcies a un gol del marroquí Baja. Saragossa i Xerez varen disputar el partit de les necessitats. Empat a 0 entre dos conjunts que fan olor a segona divisió. L'afició aragonesa va acomiadar l'equip amb una forta mocadorada.